Dibuix tècnic, vistes, sí, no és gaire fàcil al principi. De mica en mica va sortint. Us explico les solucions de les dues peces que teníeu la setmana passada i de cara a la setmana vinent, tres més. Recordeu, els podeu fer a mà i fer una fotografia, copieu els enunciats del PDF i feu la resolució de planta, alçat i perfil. O si no, ho podeu fer exactament igual amb la mateixa aplicació que hi ha a sota d'aquest vídeo. Recordeu, quan acabeu, feu una fotografia i m'ho envieu per correu electrònic. O, si ho feu directament des de la versió digital, ho podeu enviar directament des de la mateixa aplicació. Va, som-hi. Anem a intentar solucionar la segona de les peces. Fixeu-vos, eh? Això és la representació en tres dimensions. I en aquí, veiem, és la representació. No vol dir que tingui tres dimensions de veritat, eh? No ens equivoquem. Però aquí veiem, de dalt a baix, o de baix a dalt, l'alçada de la figura, és a dir, l'altura. D'aquí a aquí, és a dir, des de darrere fins a davant, tenim la profunditat. Per tant, alçada, tenim profunditat, i a davant tenim d'un costat a l'altre l'amplada. L'amplada d'aquí és exactament la mateixa amplada que aquí, perquè aquesta figura, veieu, té els costats en paral·lel. Vale? Per tant, llavors, com es representa això en aquesta figura? Anem per passos. Agafo l'eina de dibuix i aquí baix sempre dibuixaré la planta. La planta què és? Doncs diu vista des de dalt. Anem a fer la rotació. No? Si jo l'agafo, si jo miro la figura des de dalt, què és el que veig? Doncs clarament, no? Veig aquest rectangle de color blau. Per tant, aquest seria el rectangle de color blau i aquest rectangle aquí sota de color lila. Per tant, això seria, d'acord? La planta. En aquesta vista d'aquí, el que es fa és es veu l'alçat i faig aquesta rotació. Per tant, fixeu-vos, eh? Estava aixins, i el que faig és aquesta rotació. I què és el que veig? Doncs veig aquí dalt un rectangle blau cel i aquí sota, ups, vale, i aquí sota un altre rectangle que és de color, doncs, blau turquesa, no sé exactament quin color és aquest, d'acord? Molt bé, i ara anem a veure el perfil. El perfil quin seria? Doncs la rotació cap a aquest costat. Vale? Per tant, tenim aquí una figura que té aquesta forma. D'aquí a aquí, ups, d'aquí a aquí, i d'aquí fins a la meitat, i de la meitat fins a la part de darrere. Veieu que té aquest perfil, aquesta forma? Feina feta! Aquesta és la segona. Ok, anem a solucionar la tercera figura, però en aquest cas l'ha feta a mà. Jo l'he copiat, no fa falta que sigui perfecta. I l'acabo de copiar fa un momentet i vaig a fer. Recordeu sempre que el diedre, tal com hem vist, es podria repartir en quatre parts, on aquí hi dibuixarem la planta, a aquest costat d'aquí hi dibuixarem l'alçat i en aquest d'aquí el perfil. Vale? Seguint aquesta pauta, el que hem d'intentar fer és descobrir on està cada part. Jo el que faré és agafar aquest com a perfil, vale? Això serà el perfil, aquí hi dibuixaré l'alçat i la planta sempre és des de la part superior i això és la planta. D'acord? Si més o menys agafo sempre aquesta estructura, no tindreu cap mena de possible error. Comencem per la planta. Molt bé, tinc aquí un rectangle, doncs vaig a dibuixar el rectangle que correspon a la planta. Fixeu-vos que més o menys això és un cub en el que li han retallat algunes parts. Aquesta és la part superior i aquí sota tinc, què veig, no? Aquesta és la primera part. Tinc en paral·lel en aquesta, però una miqueta més avall, un altre quadradet, no? Que representaria més o menys aquesta part d'aquí. I què passa? Que aquí tinc un tercer element, un, dos, tres, el que passa és que això fa pendent, fa baixada, no?
El que passa és que jo, si ho miro des de dalt, no veig que ja fa baixada. Per tant, el que faig és, senzillament, dibuixar-ho d'aquesta manera. On? Aquí, i això no ho he dibuixat, només ho faig aquí perquè ho indico, aquesta part d'aquí fa una baixada. Molt bé, això és la planta, i la planta està acabada. Anem a veure l'alçat. El que faria amb la peça és, fixeu-vos, la tinc, i faig aquesta rotació de 90 graus. Com es veuria des davant? Doncs fixeu-vos, de la mateixa manera que aquí veia un rectangle, ara aquí baix torno a veure un rectangle, que és exactament de la mateixa amplada. Fixeu-vos, perquè això d'aquí i aquesta part d'aquí, aquesta part d'aquí dalt i aquesta part d'aquí tenen exactament la mateixa amplada. Per tant, això d'aquí, li faig un rodonetes per indicar que és aquest element d'aquí. Com es veu des de davant? Si des de dalt veia aquest, des de davant veig aquest d'aquí al costat. Quina forma té? Doncs és exactament un quadrat. D'acord? Està sortint més ample que no pas alt, eh? Però ja està bé. L'important és que... I des de davant em torna a passar exactament el mateix que em passava aquí baix. Que el que veig és un quadrat. Això hauria de ser igual, eh? Aquest i aquest haurien de ser iguals. D'acord? Aquí també hi ha una baixada. Molt bé. Fixeu-vos que l'amplada d'aquí a aquí és exactament la mateixa, eh? I ara anem a fer la rotació cap a la dreta, aquesta rotació. El que faig és... Aquesta part d'aquí és el que veig en el perfil, no? Per tant, l'alçada ha de ser la mateixa i aquesta línia d'aquí, indica aquesta alçada, més o menys dibuixo aquesta forma d'L, en el que d'aquí a aquí hauria d'haver-hi exactament la mateixa mida i d'aquí i aquí també. Ara, en aquí, quan miro de perfil, és quan descobreixo que aquesta part d'aquí està posat de manera inclinada, perquè el que veig és aquest costat aquí darrere. Quan acabeu, fotografia i correu electrònic.